Disposem d'eines tecnològiques que donen peu a la retransmissió de continguts a gran escala des d'una remota habitació. El més pur estil televisiu / radiofònic als seus inicis. Ara, però, partim per endavant amb avantatge en termes de qualitat. En el nostre cas, l'ús d'aquestes tecnologies per a la retransmissió en català va a poc, i tot i que durant aquest confinament hem viscut certa explosió de les plataformes audiovisuals de la mateixa manera que d'altres països ho han viscut també així, no treu que, encara ara, a Catalunya seguim tenint molt de respecte cap al producte cultural clàssic. La preeminència clara dels llibres n'és un gran exemple, i que quan hem assaltat plataformes audiovisuals ho hem fet amb la intenció de virtualitzar aquest tipus d'experiències comunes, però no amb la intenció de transformar-les mitjançant les eines virtuals. Mirem-ho de la següent manera. Si fóssim estudiants, què ens entusiasmaria més? Fer exàmens igual que com els fèiem sense eines virtuals, però ara amb ordinadors? O aprofitar aquestes eines per crear situacions virtuals en les quals haguem d'aplicar, de forma pràctica, una vegada rere l'altra els coneixements que estem aprenent, a mode de simulació? Jo triaria la segona, i molts de vosaltres també. Però la manera de donar vida a aquest món dins el nostre món és complexa i requereix d'uns objectius elevats i clars al capdavant, de manera que evitem començar la casa per la teulada provant d'igualar-nos a d'altres països, però pel barem baix. Hem d'aprofitar per afavorir tot allò que ha de ser afavorit i que malauradament a hores d'ara segueix una tendència a la baixa o directament s'orienta a la desaparició. És per això, amics i amigues, que ara i aquí us presento el primer canal de streaming cultural en català, Poeticat. Poètica catalana en sentit aristotèlic com a estudi de la creació artística, cultural i literària, per obrir un altre camí de creació de continguts i continuar d'altres, per poder comprendre tot allò que fem i que pren una dimensió més enllà dels sentits, per poder disposar sobre la taula tots els debats que cal impulsar per aconseguir una cultura més elevada i que ara mateix són impossibles de plantejar dins els fòrums socials habituals. Tot això degut a la saturació de continguts d'entreteniment. Per tot això, convido a tothom a donar suport al projecte Poeticat i aprofitar aquesta casella de sortida per donar una empenta a d'altres amb els mateixos objectius. Tindreu el meu suport i tota l'ajuda que us en pugui aportar. Però creieu-me, ara és el moment. Pel que fa a la periodicitat dels programes i la forma d'accedir-hi, tindreu a la vostra disposició un enllaç a la plataforma Twitch per a gaudir cada dijous d'un programa en directe i també podreu revisar els clips més rellevants al compte de YouTube. El primer programa Poeticat tindrà per nom Rebaixes i homogeneïtat. És aquesta l'única i la millor manera d'ampliar el consum cultural? Ens veiem. A reveure!